creixen, qui demanen més ajudes per afrontar nous reptes. Sou tu ja és història de l'esport eivissenc. El billarista del club Il·lusions Full s'ha proclamat campió del món júnior en el campionat que s'ha jugat aquest cap de setmana a 9 i en semifinals del jugador de Hong Kong, Robbie Copito, pel mateix resultat.